l'espardenyer. I mare, no li ho diga a la paret, jo tornaré a per ella. I que jo tornaré a per ella. I a la vora del riu I parlen d'una valenciana. I la mea al sucre diré. La dolçor comer i no sap la dolçor comer. I parlen d'una valenciana. Bona nit i benvinguts un any més a la 6a edició de les Jornades de Bolero. En aquesta ocasió els mostrarem el ball escolaritzat d'Argamasilla de Alba, a Castella-La Manxa, i les riquíssimes escoles de ball de Comtes, de Xàtiva i d'Alzira i Corbera. Per tots és ben coneguda
la curta però intensa trajectòria del Bolero, grup de danses de l'Alcúdia. No només a l'hora de fer sonats espectacles, sinó com a grup d'investigació i recuperació de músiques, balls populars i indumentària tradicional. Esta vegada ens veiem en l'obligació de buscar i rescatar balls de la nostra comarca i voltants, de vegades una mica oblidats. Per això, la nostra intensiva tasca els darrers anys ha estat centrada en la població de Corbera, on sabíem, per tradició oral i referències bibliogràfiques, de l'existència d'una rica escola de ball de comtes, hereva de l'antiga escola d'Alzira. Esta intensiva feina és digna de menció perquè gràcies a ella rescatem de l'oblit dels calaixos i de la memòria dels nostres majors peces sorprenents que fan que augmenti el nostre repertori de balls que d'una altra manera caurien en l'oblit. Precisament hem començat amb un ball típic de l'escola alcirenya, el ball de l'1 i 12. D'esta escola coneixem la figura del mestre de ball José Espanya, també conegut amb el malnom de mestre Corretja. Este mestre va exercir a Alzira i també col·laborar i muntar quadres de balls populars a altres pobles dels voltants com ara Corbera. És en Corbera on trobem una dels alumnes més destacades d'este mestre Corretja, Amparo Banyuls. Esta senyora va contactar amb el reconegut folclorista Fermín Pardo per transmetre-li mudances, partitures i explicacions sobre el gran repertori de ball que ella atresorava. Basant-nos, entre altres coses, en el material que Fermín va heredar, hem fet una primera aproximació a l'escola del mític mestre Corretja amb l'1 i 12 que els acabem de mostrar. Hem fet aquest ball amb coreografia de 5 persones, tal i com es feia a altres escoles com la del mestre Richard al Genovés i la Llosa i la del mestre Mascarilla a Torrent i Benifaió. Tornem a la nostra comarca i ens centrem en l'escola existent a Alzira i Corbera, objecte del nostre estudi en aquestes 600 jornades de Bolero. Començarem ara amb la malaguenya, transmesa per Amparo Banyuls a Fermín Pardo ja fa alguns anys i enregistrada al disc El bo de la post que va publicar el grup de dansa l'Alcúdia al 1990. Seguirem amb el Bolero Pla. A l'extensa col·lecció de partitures del quadre de balls de Corbera podem trobar peces de diversos tipus com la gallegada, el galopi final o el Viva Espanya. També destaquen els boleros, com ara el bolero fandango, molt semblant al bolero enfandangada i xàtiva, el bolero andalús, molt difós i conegut entre els grups de danses valencians com a bolero creuat, i este bolero pla, que interpretarem amb només una part, que és tal i com ens ha plegat a nosaltres. Al bolero li seguiran les valencianes de l'1 i el 2, que hem restaurat seguint cants a l'aire de valenciana de 1 i 2 replegats a Corbera. Les partitures antigues i els passos trenats per Amparo Banyuls. Tot seguit, malaguenya, bolero pla i valencianes de l'1 i 2. El viu de tots
bolsones, la despedida a bolsones, en la racita choquetes, y el que no siga conforme, que se vaya a ver puñetes, la despedida a bolsones.
Ara sí, anem a concloure aquest acte amb un darrer ball. Sovint, al repertori dels grups de danses valencians de l'actualitat, se sol ignorar l'existència de certes peces dels antics quadres de balls populars. L'estètica d'aquestes peces no sol coincidir sempre amb els gustos actuals, sovint sesgats per criteris d'un purisme mal entès. És el cas de la Rapsòdia Valenciana, una mena de popurrí de temes populars valencians composta pel músic valencià Manuel Penella i de la qual diversos mestres de ball de comtes, com ara els Porta de València, en feren versions ballades. Amb tots vostès, la Rapsòdia Valenciana del mestre Corretja. Moltes gràcies per la seva assistència i fins les properes jornades de boleros. Gràcies.
Adiós.